és? Què és? Colors per tot arreu. Què és? Tot està ple de neu. Què és? No puc creure el que veig, estic somiant, desperta ja, que això no és just. Què és? Què és? Què és? Aquí hi ha algun error. Què és? Hi ha gent cantant cançons. Què és? Els carrers estan plens de nens rient i tothom sembla tan content que m'hauré tornat dement. Això què és? Què és? Els nens es llancen neu en lloc de llançar caps, fabriquen les joguines i de mort no n'hi ha cap. Hi ha gebre a les finestres, no puc creure el que veig, i als ossos sento l'escalfor que ve de l'interior. Bon dia, què és? Estan penjant el vesc, petó, perquè es veu especial. Infús! S'estan reunint per escoltar una història rustint al foc les castanyes. Què és? Què és? Aquí. Tenen un arbre dins. Que estrany! I qui ho hauria dit? Per què? L'estan guarnint en objectes petits i tenen llums lligats a un fil i un somriure que te fas. Corregiu-me si vaig errat. Que divertit, el meu desig realitat. Què és? Déu meu, i ara què? Els nens estan dormint, però mira, no hi ha res sota el llit, no hi ha ni esperits ni bruixes que els criden i els espanten, només coses maques dins el país dels somnis. Què és? Falten tots els monstres, malsons no en puc trobar i al seu lloc sembla haver-hi bona sensació al voltant. En lloc de crits prometo que música puc sentir i l'olor a pastís es pot notar per tot arreu. Les vistes, els sons estan per tot arreu. Jo mai m'havia sentit tan bé. Aquest buit que tenia dins del cor s'està omplint. Jo simplement no en tinc prou. Ho vull per mi, ho vull per mi, ho vull tenir per mi. Ho he de saber què és aquest lloc que he trobat. Què és això? Ciutat de Nadal?